Açò va anar i era un mas on vivia un vell matrimoni sense fills, que es dedicava a la cria d'aviram. Gallines blanques i negres, descomunals gramandols, estovades lloques, era allò que sovint es veia al voltant del maset. La velleta coneixia cadascun dels animalons que criava. Un dia de maig va eixir la velleta a donar-los en l'era uns grapats de dacsa i una bona pasterada de segó cuit, com solia fer cada dia a la mateixa hora. Pull, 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 va anar cridant. I us així que la va sorprendre que hi havia un mig pollastre, molt vistós i afinat, que no s'arrimava al tropell que formaven tots els altres. «Què fas tu que no menges?», s'estranyà la vella mentre que l'auixava cap al tropell. Però el mig pollastre va fer un coc, coc, molt enraonat, i encara es va separar més dels seus congèneres. «I això quin pollastre és?», va demanar-se a si mateixa la dona. «Aquest animalet no és meu». Era de veres. No l'havia vist mai abans. Li va haver de donar que menjar a banda i després va preguntar en els masos dels voltants si se'ls havia perdut algun pollastre a mitjan fer. Ni poll hi ha, ni pollastre encara. És a dir, el que allí solen anomenar un mig pollastre. I ningú no li va saber donar raó. El mig pollastre va passar així algunes setmanes buscant-se-la ell tot sol quan tenia fam. Un matí, a la punta de l'era es va posar a gratar en un petit femer. Gratant i furgant, la seua poteta tragué a relluir un bocí de metall. Amb el bec l'espolsà una miqueta. Aleshores va veure que es tractava d'un diner. «Qui-qui-qui!», va cantar alçant la cresta tot quan podia. «Jo sóc un mig pollastret que gratant un femeret s'ha trobat un dineret». I sense més ni més, es fica la moneda en el seu paper, diu adeu al maset i cap a la cort s'ha dit. Tira-se endavant i vinga de fer camí cap a cal rei. De tant en tant soltava un sorollós «qui-qui-qui!» i cantava la següent cançó. «Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues soc més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret».
això, arriba a uns plans tapats de boscs i herbassars i topa amb el riu, el qual, només que el veu, li pregunta: «On vas, mig pollastre?» «Vaig a casar-me amb la filla del rei. Us soc més ric que Noé, que gratant un femeret m'he trobat un dineret», li contesta cantant el mig pollastre. «Això si jo et deixe passar», fa el riu amb la seua veuota. «Entra pel meu bec», li mana el mig pollastre, i zum! Comença a engolir aigua. Vinga d'engolir-ne, i ja té tot el riu dins la panxa. Saltant i botant, continua el seu camí fins que va topar amb una massa que només feia que pegar massades. «On vas, mig pollastre?» Ell va respondre: «Vaig a casar-me amb la filla del rei». I la resta de la cançó: «Això si jo et deixe passar», li adverteix la massa, «perquè em venen intencions d'esclafar-te d'un cop». «Entra pel meu bec», crida el mig pollastre, i allà tens la massa que fa per l'aire zum i desapareix pel bec de l'animaló.
els ulls de la qual relampeguen de tan bona verena com se li presentava. On vas tu per ací? Li pregunta el temps que obri la boca per a menjar-se'l. Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues sóc més ric que no ell, fa el mig pollastre. I ella l'interromp. Això serà si jo et deixes passar i no et pegue un mos. Entra pel meu bec, crida ell de nou. I la rabosa, zum, com qui estira un capbussó, estén les potetes i cap a dins del bec s'ha dit. Més alegre que un gos amb un os a la cort reial i a cal rei de seguida. Res no se li coneixia del molt que portava dins. D'una revolada s'enfila damunt del reixat que té la gran porta principal. Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues soc més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. El rei, que estava passejant pels horts del palau prop de la porta, el sent i s'ompli d'indignació. Mireu el mig pollastre, crida la guàrdia. Agafeu-lo i tanqueu-lo en el corral dels pollastres gramàndols i ells tan grandots i arrogants el mataran de seguida. Se li anaven a tirar tots damunt, va dir a la guineu que ho portava dins. Ix, rabosa, que ara és la teua. Ix la rabosa i calculeu què faria. Aquell bull, l'altre no bull. En un pellet sec els va tenir tots degollats. I quan es va cansar de menjar-ne, trenca el filat i pega a fugir. El mig pollastre a qui la rabosa no havia fet cap mal pel respecte que li feia, se'n va eixir pel mateix forat.
I passejant molt ufanós pels horts del rei, tornà a plantar-se damunt del reixat de la porta principal. Quiquiriquí! Vaig a casar-me amb la filla del rei. El rei, que el sent una altra volta, tot rabiós crida a la guàrdia: agafeu-lo, aquest mig pollastre del dimoni, que no se us torni a escapar. Tireu-lo dins la gerra de les morques. Entre tots els soldats es fan amb ell i se l'enduen als cellers de cal rei i el tiren dins una xerrota grandíssima. Allí era precís que morís el dissortat mig pollastre, ofegat en les pestilents i olioses morques. Però ell, quan sent que els soldats tapen la gerra amb la tapadora, diu corrents: massa, ix, ara és la teua. Ix la massa i pim-pom, de dues massades trenca l'enorme gerrota i el mig pollastre s'escapa. Les morques s'escampen per tots els cellers reials, que queden fets una llàstima. D'ací a 5 minuts ja cantava ell la cançó que sabem una altra vegada damunt la porta. Quiquiriquiquí! Vaig a casar-me! I el rei, que torna a perdre la paciència: guàrdia, a mi! Feu una garbera de llenya en la plaça, me'l dugueu damunt i me'l cremeu viu. Correu, que no se us escape. Aquesta volta tampoc no pot escapar-se l'animal. I fan van que anàs tot el poble a la plaça a veure cremar viu un mig pollastre que pretenia ni més ni menys que casar-se amb la filla del rei. Ell, nugat ja, anava sentint els comentaris de la gent que es congregava al voltant de la garbera. Ben bé que se li està, per voler ofendre el nostre rei. Diu que diuen que d'ella que anava dient que és més ric que el nostre monarca. Com s'anava a casar amb la filla del rei, un animaleu així que quasi no se li veuen els esperons?
El mig pollastre els deixava dir i no hauria bec ni per fer quiquiriquí. I els criats acabaven d'endomassar el cadafal per al rei i la seva cort, que ja venien tots mudats a presenciar l'execució. Quan el rei, la reina i la princesa prengueren seient, un soldat que porta una torxa a la mà s'acosta a la llenya i bota foc a l'encenall. La garbera comença a esclafir per totes bandes, cleix, cleix, mentre l'argentada crida amb la boca oberta, «Oh!». Enmig dels esbufecs de la foguera, sou la veueta del mig pollastre que ordenava, «Riu, fes ara la teua». I el riu ix pel bec de l'animaló i apaga la foguera més prompte que canta un gall i arremet contra el cadafal del rei. I de seguida hi ha aigua per mitjan cuixa de tots els presents i allà se'n van el riu per totes bandes arrasant hortes i camins. El mig pollastre, tranquil, es deslliga en un dir Jesús i mira la plaça, que havia quedat mig deserta. I sols hi veu el rei, la reina i la vella princesa, que estaven al damunt del cadafal com en l'arca de Noé. «Quiquiriquí! Vaig a casar-me amb la filla del rei!» Comença a cantar, però el monarca no el deixa continuar. El crida i li diu, «Mig pollastre, no hi ha més remei. M'has vençut i pots casar-te en voler amb la meua filla». L'endemà es feu el casament en l'església major de la ciutat. Totes les campanes anaven al vol i una enorme gentada s'arremolinava davant del temple per veure l'eixida dels novensals. Quin entusiasme! El mig pollastre, dreçant-se tant com podia i donant el lloc del braç una ala a la muller, avançava amb solemnitat i desimboltura. I saludava a tothom, que es meravellaven que una princesa tan bonica i esvelta s'hagués pogut maridar amb un senzill mig pollastre, per cantador i arriscat que fos. Ja de nit, quan els nuvis es retiren a la seua cambra nupcial, la princesa comença a passar-li la mà pel cabet acariciant-lo. De sobte, nota que entremig de les plomes, darrere la cresta, té un petit gra dur. Li l'escorcolla i veu amb sorpresa que és una cosa brillant. Mentrestant, el mig pollastre quietet, sense dir res. I la princesa agafa amb temptet allò que resulta ser un cap d'agulla i estira, estira, i va eixint aquesta del graciós cabet de l'animal. I quan acaba d'eixir tota, pom! Se sent un tral i ompli l'estança una flamerada blavosa i el mig pollastre es torna un príncep derredíssim que li diu amb veu emocionada: «Princesa meva, gràcies et done per haver-me desencantat. Soc el fill del rei de les Aitanes i soc també el teu espòs, si és que ara que reprenc la meua figura d'home, confirmes el reial sí que em donares quan era mig pollastre». La princesa, és clar, es va alegrar molt del fabulós canvi i visqueren molts anys de plena felicitat.